Epa! Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé? Segur, sí? Doncs jo també aquí, Rayfields Rider, amb un nou motoblog. Segon dia de la fase 1 del desconfinament. I ahir vam sortir una estoneta, vam anar a Vic. Però vaig fer vídeo, però com que no vaig fer res interessant, res que molés, doncs vaig decidir deixar-ho així i ja està. I avui, què voleu que us digui? No tinc ganes de parlar. Per tant, ara quan acabi de fer una mica la introducció de cap on vaig i tot plegat, deixaré de parlar, intentaré posar el màxim de bona música possible, que disfruteu de la carretera que faré i res, ja està, és això. Per cert, si veniu per aquí aquesta carretera i no l'acostumeu a fer, ara aquí aquest tros hem passat Cercs, quan hi ha la mitjana aquí al mig, la segona curva esquerra s'acaba de fer la primera aquesta, passeu per la dreta, tant per la dreta com pugueu. Perquè si us hi fixeu, ara aquí hi haurà un canvi d'asfalt i fa un sotrac bastant heavy, l'heu vist, no? Ja el fa heavy on no hi ha el canvi d'asfalt, però on hi ha el canvi d'asfalt encara és més heavy. Llavors, s'ha d'anar en compte perquè et pot fotre un susto. Pantà torna a estar ple, fins dalt de tot, nois. Que bé. Aquí si te'n vas avall és game over, nen? Que és preciosa aquesta vista, es presenta Gósol de cop, nens, i és una passada, hòstia, mireu quin lloc més guapo. I ara seguiria tirant fins a Tuixén, per allà, per aquella vall d'allà que és preciosa la carretera, i aniria a parar cap a Tuixén i Sant Llorenç de Morunys, però resulta que Tuixén és d'un altre servei sanitari, o regió sanitària, perdó, i res, hauré de girar mitja volta i anar-me'n fins al mirador de Pedraforca. Aquesta carretera, nois, és molt guapa, molt. Fa molt temps que no vinc per aquí, molts i molts anys. Està la vaca aquí, vaca! És una mica carretera rider, pel que tinc vist al YouTube. Jo encara no l'he fet, però... no fa serà això, No està gaire espatllat, però, hòstia, és una merda carretera.
carreteres així són les que porten els jocs més macos. I si no ja m'ho direu. Mira, que bonic tot això, hòstia. Que guapo. I aquí el Pedraforca, que des d'aquí no ho sembla, però ho és, això, Mira, més vaques! Passem per sota, quan passem per sota amb Cartagena, gràcies, que... Aquí s'està fresquet, Estava passant una calor amb el mono terrible i aquí estic de puta mare. Pedraforca és això d'aquí dalt, nois. I noies. Perdoneu, que l'altre dia em vaig donar compte de que moltes vegades dic nois i, hòstia, desitjo, espero i m'encanta que també mirin el canal noies i us tinc una mica oblidades. Disculpeu-me, si us plau, intentaré agafar el costum de dir nois i noies. O canviar per un genèric que no sigui ni masculí ni femení i així tothom content. Afraid to shoot strangers. Afraid to shoot strangers. Si Iron Maiden, que bons nens. Sortir de ruta amb Iron Man és que no té preu. Sí, ja sé que he dit abans que no xerraria, però és que m'han entrat les ganes de xerrar ara. Estic content, estic en un lloc que m'agrada, estic anant amb moto, que és divertit. M'entra la xerrera. I aquí tenim el mirador. Uita, hi ha gent i tot. No m'ho esperava pas, Pensava que avui no hi hauria ningú. Ja em sembla, és un canyó, Està molt guarra, potser que la porti a rentar. Però és que avui no tindré temps. Que guapa que és. Bueno, vaig a ensenyar-vos el mirador. Què us sembla, nois? Això sí que és un bon game over, T'ho va pel cul! Dels llocs que més m'ha agradat visitar, de petit ja venia i m'encantava venir aquí i demanar als meus pares, anem al mirador del Pedraforca, mireu. I és avall, prismàtics i vist cap allà dalt, Isars. Hòstia. ¡Hijo mío! Todo lo que abarca la luz algún día será tuyo. I esa parte oscura d'ahí, si hi arribes, nen, et foto un homenatge.
He avisat el col·lega que venia darrere amb la moto super embalat també, més ràpid que jo, que hi havia els Mossos aquí davant i estem tots aquí aguantant caravana. Bueno, nois i noies, espero que ho hagueu passat molt bé amb la ruta que us he ensenyat. Doncs res, ens veiem a la pròxima, que vagi bé, xau xau.